silenci despertarà la força més fosca que hagi existit. Anem ben lluny, reunirem la valentia, sentint com ens bullirà el sang, l'escalfor té un to roig. Un patrimoni d'amor va predestinar el que viurà. Anem-hi sense por, riu-te'n del dolor. Amb la foscor mantinc la fe, lluitant amb tot el meu poder. Sigui el que sigui que em barri el pas, sense dubtar hi seré dempeus. Tots els meus anhels a conquerir, és el destí que espero. On soc hi ha un rierol sagnant, la tempesta s'està formant. Per arribar al destí hauràs de fer tot el camí. N'hi haurà més d'uns que ens voldran surrar el nostre orgull sota els estels.